7 minuts a les 12 en punt del migdia. Seguim en directe al magazín de Ràdio Sant Feliu i ara és moment d'obrir aquesta secció de la Biblioteca Montserrat Roig. Ho fem, com sempre, en companyia de l'Àlia Ardanuí, una de les seves bibliotecàries. Àlia, molt bon dia, benvinguda. Bon dia, moltes gràcies. Què tal, com estàs? Molt bé, molt bé. Ja... Molt estiuent que et veig, eh? Bé, sí, és que ja és primavera. Sí? Sí, sí. A part d'anglès, que dirien. Però ja és l'hora, eh? És l'hora. A la biblioteca que tenim tot de fora de rosers, és una passada. I és allò de dir, vinga, va, avui ens posarem així més fresquetes. Molt bé. Però sí, molt bé, molt bé. Estem molt bé. Avui portem una miqueta cosetes diferents. Ens començarem avui amb, parlant una mica d'activitats, però en concret només d'una. Estem molt contents d'aquest mes de maig a la biblioteca perquè se'ns omplirà de treballs d'alumnes de l'Institut Olorda i també d'alumnes de l'extraescolar de dibuix i pintura de l'artista Munt Casadesús, que són de l'escola Miquel Martí Pol. I doncs això, que podreu venir a la biblioteca i veure tot el que arriben a fer els alumnes de Sant Feliu de Llobregat, artistes, grans artistes. En concret, avui parlarem amb la Munt, perquè això, al segon pis i a la sala infantil, durant tot aquest mes de maig, a partir del 20, la Munt ens ho dirà millor, però jo crec que és el 20 de maig, podreu veure la mostra que ja vam fer l'any passat, de fet, l'exposició d'art infantil dels seus alumnes d'extraescolar del Miquel Martí Pol. Bueno, sense més dilació, parlem amb ella, que ella ens explicarà molt bé. La Munt, Munt, bon dia. Hola, bon dia. Hola, bon dia. La Munt Casadesús és dissenyadora i pintora de professió. Ella va cursar els estudis a l'Escola Massana de Barcelona i també a la Universitat de Brighton, de Disseny i Belles Arts, a Anglaterra. Sempre ha treballat pel seu compte i actualment imparteix fins a tres escoles de la comarca i una d'elles és el Miquel Martí Pol. Munt, bon dia, què tal? Bon dia, molt bé. A veure, estàvem pensant abans, quants alumnes tens avui en dia amb totes aquestes extraescolars? Amb les Miquel Martí Pol o amb totes les escoles? El Miquel Martí Pol, per exemple, perquè l'any passat hi havia aquí, moltíssima obra. Sí. Aquí en tinc un 47. 47, alumnes. Oh, 47, no, és molt, eh? I clar, 47 alumnes de diferents edats, a més, oi que sí? Sí. I... Bueno, haig de dir que està repartit en dos dies, sí, entre dimarts i dijous, i alguns fan dos dies, altres fan només un dia, en funció de com els hi vagi millor d'horaris. I si sí, comencen a I4 i acaben a 6è. Déu-n'hi-do, o sigui, cobrint realment sí, tota l'etapa educativa de primària. I com hi treballes? Perquè, clar, imagino que no deu tenir res a veure, o sí, des d'aquí la meva ignorància. Com ho treballes amb un nen, per exemple, d'I4 o un de tercer? Treballes de la mateixa manera? No, és molt personalitzat i va molt en funció del ritme de cada nen, perquè com que és creativitat i clar, art, això cadascú en el seu ritme i hi ha nens que et poden dibuixar molt ràpid i treure un bon resultat. Hi ha nens que van molt, molt lents i també tenen un bon resultat. Vull dir, però no pots dir, posi uns treballs, acotar-los amb avui fem això i s'ha d'acabar, doncs avui o d'aquí dos dies. Jo els deixo molta, molta llibertat perquè es submergeixin dintre del seu món creatiu i ho gaudeixin i descobreixin també, no?, el seu potencial. Clar. I llavors els d'I4, per exemple, treballem temàtiques molt en funció de formes, colors, cromàtiques, que es puguin empastifar, que puguin entendre la forma, que entenguin molt, molt bé el concepte des de la seva perspectiva, i en funció de que anem pujant de cursos anem aplicant més tècniques, fins a 6è, que 6è sí que llavors el nivell de dibuix és més acurat i es busca més la perfecció, no?, perquè... Ja marxen i entre ells també hi ha com unes petites competicions, no?, a veure qui... No, i a més he de dir que, bueno, jo l'any passat em va sorprendre moltíssim, era com, però això què és de l'institut? Perquè jo vaig arribar gairebé aleshores d'una baixa de maternitat i ho vaig veure i, no, que són de l'escola Miquel Martí Pol, i era com, hi ha un nivell, felicitats, perquè hi ha un nivell dels alumnes realment molt, molt elevat, molt bo. Vull dir, que al final l'art és això, tampoc s'ha de valorar, no és una fotografia, tot, però jo no em refereixo a nivell de que està curat o tal, sinó que es veu, que es nota que aquells alumnes han estat allà... Sí, sí, a més... Buidant-se. Allà a l'escola, haig de dir que de les escoles que treballo, la Miquel Martí Pol té un plus amb aquest tema, perquè a part de que hi ha els professorat, els alumnes, la direcció... Ho viuen molt tot el món del món creatiu, el de l'art, saps? És com que els agrada, sempre venen allà a la classe a veure el que fem, o fem petites exposicions a l'escola també, i els alumnes entre ells
que ho gaudeixen, que es nota que respira, no? Sí, perquè malauradament art, a més em sembla que va com fins tot en el currículum, va amb música, o sigui, les arts estan cada cop més relegades i es treballen menys, no? Bueno, tu com a artista no sé què en penses d'això, suposo que evidentment estàs absolutament en contra, però no es valora, no? Avui en dia costa molt. Molt, i a més que les famílies donen... A veure, que jo també tinc fills i també sóc superesportista i això ho dic perquè també dono molta importància a l'esport. Però se'n dona molta, que la té, que no ho dic que no la tingui, però clar, quan estem treballant amb nens d'infantil i primària, el tema creatiu, el que és el tema de les... sobretot el món de la imaginació, tot això jo crec que s'ha de treballar i s'ha de potenciar moltíssim, perquè la societat en si, més ara, que és una societat digitalitzada completament, ho deixem tot de banda, ens pensem que tot ho podem fer a través de les màquines, no? Exacte. I clar, hi ha moltes coses artesanes, hi ha un món per descobrir. Sí. Doncs escolta'm, i què vols posar en valor amb aquesta exposició infantil que veurem a la biblioteca? Doncs posar en valor precisament el que parlàvem ara, no? que és molt important treballar tot el que és el tema creatiu dels infants, que tenen un potencial que els hem d'ajudar, els hem d'acompanyar i els hem d'ensenyar a descobrir-ho, i sobretot quan ells ho descobreixen, que ja són unes edats des de tercer a quart, que a vegades n'hi ha i quatre, també, que són innats, d'ajudar-los a que aquest món, que també s'hi pot treballar, que també existeix en el planeta, saps? I potenciar una mica tot això. Molt bé. Doncs, com dèiem, podreu veure totes aquestes obres a la biblioteca. Oi que és des de partir del 20 de maig, Munt? Sí, oi que sí? I durant unes quantes setmanes veureu la biblioteca tota plena, perquè clar, 47 alumnes, hi ha moltíssima hora. La veritat és que ens queda la biblioteca la mar de bonica, ens encanta. Ja és el segon any i esperem seguir, Munt, amb aquesta mostra, que també és una mica de les funcions de la biblioteca, també amb fomentar, difondre l'art, també, que és una part molt important de la cultura, que a vegades queda relegada allò només a sales, només a la biblioteca s'ha de veure, això, exacte. Així que moltíssimes gràcies per atendre'ns avui i res, Munt Casadesús, professora de l'Extraescolar de Dibuix de Miquel Martí Pol, podreu veure les obres dels seus alumnes durant el mes de maig. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Gràcies, bon dia. Munt. Adéu. Bon dia. Adéu. Doncs molt interessant, molt interessant sobretot aquesta forma d'expressió, no?, que tenen els infants, que cada vegada la capem més, no? Sí. Que cada vegada amb noves tecnologies, sempre amb el mòbil, sempre amb els videojocs i... Sí, és com que hem d'aprendre tantes coses i tal, que això cada cop queda com més. I això a mi em va sorprendre el tema del currículum, no? Ara es parteixen la nota amb música, mare de Déu. Sí, sí. Però bé... Això, justament... I el que trobem a faltar, no? Això de manipular... D'empastifar-se, no? De pintura. Sí, exacte. Sí. És una cosa que, bueno, jo almenys de petita ho vaig fer molt. I em sorprèn. Fins i tot jo feia fang. Era com... I ara és com si... Bueno, en fi. Sí, sí. Per això estem molt contents de poder mostrar això i us convidem a tots i la veritat us sorprendreu, perquè hi ha coses que dius, mare de meva, de veritat, un nivell, no? Un nivell espectacular. Molt bé. I canviem una miqueta de tema, com cada mes us porto la minissecció Els clubs llegeixen. En aquest cas, avui us vull destacar, perquè tenim una d'aquelles activitats que fan goig lluir, aquest mes el Club de Lectura, l'habitual, llegeixen Les nostres mares, de Gemma Ruiz Palà, que és l'autora que ens visitarà el dimarts 28 de maig a les 7. Ho vam avançar ja fa un temps aquí a la ràdio. I doncs això, el dimarts 28 de maig es farà aquesta trobada a les 7 de la tarda, oberta a tothom. Simplement és el fet que el grup de lectura ha aprofitat, llegeix la seva última obra, la seva darrera obra, i aleshores doncs vindrà l'autora i ens parlarà d'aquesta novel·la, Premi Sant Jordi 2022, que és una obra de celebració de generació de dones, que són un referent vital, i ens fa donar, doncs això, per mitjà dels protagonistes de la novel·la, que són això, les nostres mares, que potser les mares de la Gemma d'aquesta edat, que van renunciar a moltes coses
per garantir una vida millor als seus fills i filles. Jo afegeixo també que seguim renunciant moltes vegades les mares a moltes coses. La lluita continua. La lluita continua. Però bé, la Gemma Ruiz Palà és periodista i escriptora, ha treballat als serveis informatius de TV3, sobretot fent crònica cultural i teatral, justament en el món de la cultura, i les seves novel·les han rebut molt bones crítiques, tant de lectors com del món editorial. Va publicar primer Argelagues, una meravella, des d'aquí. Sí, sí. Bueno, jo és que m'he llegit Argelagues i Calau Elling i soc fan ja. Aquesta darrera m'ha quedat pendent, a veure si puc intentar abans de finals de mes, però són sempre això, cuida molt, molt, molt. Abans d'agafar el diccionari a vegades, de dir què vol dir aquesta paraula, per favor, o sigui, la llengua, com la treballa. I Argelagues, per exemple, que té a veure una mica amb la generació de la seva mare i tietes, de com van passar de viure al camp a viure a ciutat, a Sabadell, amb el tema de les fàbriques, poder-se guanyar la vida, la postguerra, com ho van sacrificar tot. Però no t'ho explica des d'una vessant de dir pobres i tal, sinó de dir no, és que és la realitat, són així, eren dones empoderades a la seva manera que van lluitar per aconseguir doncs, això, que les seves filles, els seus fills, no haguessin de passar per tot el que elles van passar. I es nota que té aquest punt autobiogràfic, que es coneix aquesta història perquè li ha posat hi ha amor en aquella Argelagues, es respira amor per aquestes dones i des d'aquí molt recomanable i convidar-vos a tots a que vingueu el dimarts 28 de maig molt i que bé. Quedi la sala petita. Esperem que sí, tant. I fins aquí els clubs llegeixen aquest mes destinat a la Gemma Ruiz. Pala. Molt bé. I diumenge eleccions. Diumenge hi ha eleccions, si no ens n'havíem adonat pas. No? Bé, hem de dir que aquest any a Sant Feliu les eleccions és una mica com que hi ha les festes de primavera, no? Sí, sí, queden com diluïdes, no? Queden com diluïdes, però bueno, si vas caminant pel carrer et vas topant allà amb els candidats, amb les seves cares, i dius, sí, hi ha eleccions el diumenge. Precisament per això, ja segur que aquí aprofitem les efemèrides o les coses que van passant per parlar de recomanacions. I avui us porto recomanacions al voltant de la política. Perquè si sou de les persones que veieu el debat, tant si sou de les persones que veieu el debat amb el mòbil a la mà, o vau seguir el debat amb el mòbil a la mà, o els resultats, com per llegir Twitter, o bueno, X, ara es diu, sí, com dels que reneguen de la política perquè la consideren frívola i molt allunyada del poble, us recomanem una tria de títols que giren al voltant d'això, de la política i el poder. Perquè, com deia Eisenhower, la política hauria de ser una professió a temps parcial per tots els ciutadans, de tots els ciutadans. I si no us agrada aquesta cita, us porto una altra de Groucho Marx, que diu: la política és l'art de buscar problemes, trobar-los, fer un diagnòstic fals i aplicar els remeis equivocats. Groucho Marx, sempre amb el seu estil. I avui us porto, justament, em sembla que gairebé mai recomano, una vegada he recomanat alguna pel·lícula, avui porto sèries. Dues sèries, també algun llibre, Dues, però d'aquelles... Dues que... De culte, s'han de veure, ja està, per això les recomanem. I les tenim a la biblioteca, perquè ells que diuen jo no tinc la plataforma, doncs aquí les teniu. També hi ha molta gent que ens diu últimament jo no tinc DVD per reproduir. Passa al revés, no, també? Sí, cada cop més, perquè realment vivim ja sense DVDs, però bueno... també ho podeu posar, no sé, a l'ordinador. Jo no tinc reproductor de DVDs al l'ordinador. Bueno, doncs busqueu-les, si no. House of Cards i Borgen. A veure, per qui encara no sàpiga que a Terra de la Lluna, què és House of Cards? House of Cards és una sèrie que compta amb les actuacions de Kevin Spacey i Robin Wright, i a la primera temporada també Kate Mara, que es va estrenar fa molt, jo he al·lucinat, l'1 de febrer del 2013. Jo és que l'he vist i penso, ja ha passat tant de temps. Sí. També a vegades les veiem més tard i potser no ha passat tant de temps. En aquest cas, en Frank Underwood, és el Kevin Spacey, és un congressista demòcrata molt ambiciós, cap de la majoria, que després d'haver guanyat les eleccions presidencials al seu candidat, el recent escollit president dels Estats Units, Garrett Walker, aquest l'informa, a través, a més d'un altre, la Linda Vázquez, un altre, que l'acord per nomenar-lo, que l'havien de dir secretari, l'havien de fer secretari d'Estat, doncs no es podrà fer, clar. En Frank, sentint-se traït completament, comença a elaborar una estratègia conjuntament amb la seva esposa, la Claire, en contra del Walker, que deixen, o sigui, riuten tu de les venjances dels capos de la màfia, etc. Lo del Frank és una barbaria, és una passada. Aquests dos, tant el Francis Underwood com la seva dona, la Claire Underwood, que també el personatge d'ella és brutal, no es detindran davant de res per aconseguir els seus propòsits, i és això, és una història d'aquest drama polític que s'endinsa en un món ple d'avarícia, de sexe, de corrupció a la ciutat de Washington. Una de les coses a destacar de la sèrie és que el protagonista trenca
amb la quarta paret. Uh-huh. Això vol dir que ens parla directament als espectadors, no? És a dir, ens mira els ulls i ens explica les coses. I això, clar, quan mores el primer dia, dius, ui, que és molt... És una mica com el Xicote. Sí. Sí, doncs és això, el Frank ens parla. I també una curiositat és que, això no us destripo res, però és que, tot i ser el protagonista, és un dels personatges més malignes de la sèrie. És dolent, com una mala cosa. I a mi, personalment, el que em va agradar d'aquesta sèrie també és veure com funciona al Congrés dels Estats Units. Tot l'entramat, eh? Jo et faig aquest favor, tu em fas aquest. Jo no crec que en això, però m'és igual, perquè llavors em donaràs allò i tal i qual. I clar, és una passada. I és una sèrie que val la pena de veure. Crec que té 4 temporades i és recomanable des de això. Us la recomanem avui. Molt bé. I Borgen és una sèrie, és un altre estil, és una sèrie dramàtica de la televisió danesa, Dinamarca. Es va emetre del 2010 al 2013 i aquesta ficció política també narra la trajectòria de la Birgit Nyborg, que és la líder dels partits dels moderats, la primera ministra de Dinamarca. Mm-hmm. Per què potser ara s'ha sentit més per aquí? Doncs perquè la va doblar al català TV3 i la podeu trobar, de fet, al 3CAT. O sigui que en això sí que no teniu excusa, tothom té el 3CAT. La podeu veure allà doblada. També sabeu que allà es poden veure en versió original. Des d'aquí també animem a la gent que ho vegi en versió original, encara que siguin danès, perquè és que aquella sonoritat, tot i que els doblatges són molt bons aquí, però per sentir una miqueta a veure com sona. En aquest cas, Borgen, què vol dir Borgen? Borgen és, literalment, el castell. I és el nom informal del palau de Christiansburg, és on conviuen, inusualment, perquè normalment no es dona això, les 3 branques del poder a Dinamarca. Allà conviuen el Parlament, l'oficina del primer ministre i el Tribunal Suprem. I aleshores, doncs, normalment s'utilitza aquesta metonímia del govern danès, li diuen el castell, el Borgen, no? I per això es diu així aquesta sèrie. I res, doncs és una sèrie doncs, això, que contra... La trama comença que, contra tot pronòstic, la Birgit Nyborg, que és la líder del partit de centre-esquerra, els moderats, diguem-ne, es converteix en la primera dona, primera ministra de Dinamarca. Llavors, a partir d'aquí, doncs, tot el que acaba succeint, en català no és correcte, tejemaneje, però la salsa que es mou per allà i realment és molt, molt recomanable també des d'aquí per veure també una cosa una mica diferent de House of Cards, que és una cosa molt americana i aquesta és com més europea. I ha tingut molt bona acollida, eh? Molt bona acollida. És que està molt bé, és un bon producte, realment. I es fa bona cosa a Europa. A vegades ens costa. Ens mengem més les coses que venen dels Estats Units i no veiem tant el que es fa europeu. I és una molt bona sèrie, de veritat. Des d'aquí, a les dues sèries que us recomanem avui al voltant de la política. Molt bé. I ara passem perquè es fan autèntiques meravelles i sempre venim aquí a destacar-vos coses diferents. Us portaré aquest llibre, perquè jo el vaig llegir fa molt poc, és una novetat. I, clar, jo el llegia i bueno, és que és una passada. Bueno, és la història que es diu Voteu el llop. És un llibre infantil. Mira com pica l'ullet, eh? No. Amb aquest sí, somriure. Els que ens mireu per YouTube ho podeu estar veient la portada. Hi ha un llop picant l'ullet damunt d'una tarima amb tot d'ovelles i porcs i gallines a sota, en plan, i posa Voteu el llop. Això és del David de Cali. El David de Cali, per qui li soni, ha fet un llibre que és una meravella, que es diu... ara no el diré. L'enemic. L'enemic tracta sobre això, un enemic, no? És un àlbum il·lustrat, que és una meravella, en la qual doncs, hi ha un soldat sol en un camp, com si fos una trinxera, i va dient l'enemic té dents i és ferotge, i va parlant de l'enemic, no? Quan el després et fa la volta, veus un altre soldat també sol en una trinxera, parlant de l'altre. L'enemic és... Es menja els nens. Clar, i al final el que t'està mostrant és... L'enemic? No. Són dos soldats, dues persones, dos humans, i al final la guerra ni la provoquen ells i malauradament l'han de lluitar ells. No? És un àlbum que és una passada. Doncs aquest, el David de Cali, ha fet aquest llibre, el Voteu el llop, que és bastant nou, i és la història de... És per petits i grans, és una faula. Amb una mossegada incisiva. És una granja, d'acord? Els animals estan a punt de triar un nou cap. Hi ha eleccions. És per això dic que avui era adequat portar aquest llibre. Sí, tant. Aleshores, en Pere Garrí, la Violeta Lloca... Pere Garrí, doncs, és un porc. Violeta Lloca, una oca. Els germans ratolins, doncs, volen ser elegits. Però aquest any es presenta en Pasqual Llop, que és un candidat que ningú coneix. I tothom, però... Què passa? Que es guanya la gent. És que és simpàtic. Que guapo que és aquest noi. Quins acudits més vols que explica? I clar, es va guanyant a la gent i la gent l'acaba votant. I guanya.
I què passa quan guanya? Doncs que el dia que guanya presenta, no us faré cap tipus d'avançament, però el dia que guanya, aquí us ensenyo la imatge, presenta el seu equip de ministres, secretaris i sotsecretaris. Quin equip? Diu, tots semblen molt seriosos i professionals. Diu, quin equip, perquè aquí el que veiem és un bou, molts llops, gats... Clar, té aquí un equip que no és estrany el que passa després. Diu, poc després comencen a passar coses estranyes. D'entrada desapareix un xai, després un pollastre i tres ratolins. I clar, la policia aquí és un gat, un llop, clar. Que els hi venen a dir als animals de la granja que això són, segur que elaboren teories estrambòtiques per explicar que l'ovella se l'ha endut un ovni, segurament ha sigut un mag que ha fet desaparèixer el pollastre, a la gallina. Els tres ratolins segur que han marxat de nit de vacances. I tot això al final acaba fent sospitar tota la gent de la granja que demana explicacions. Què està passant aquí en aquesta granja, no? I no us diré com acaba, però bueno, és un final que dius, uau! I per nens i nenes, que jo sí, recordo explicar-lo i que em diguessin... Bueno, és que clar, mama... Bueno, és que m'ho ha dit molt millor. És que són carnívors. Jo, clar. Que a vegades allò que diem, expliquem aquests llibres als nens i les nenes? Sí. Expliquem-los, perquè els nens i nenes són molt llestos i, clar, és que són carnívors, però és que el desenvolupament del llibre aquest bueno, és una passada, està molt bé. Recomanat totalment el Boteu el Llop, del David de Cali, i la Magalí Clavelet, exacte. Molt bé. Des d'aquí. I després us portem un altre que no podíem deixar de recomanar-vos, perquè encara veig que hi ha molta gent que no el coneix i això no pot ser. Es diu Frank. F-R-A-N-K, Frank, i és del Chimo Abadía. Subtítol, La increïble història d'una dictadura olvidada. És un àlbum il·lustrat i és la biografia de Francisco Franco. Un dictador... Frank. Sí, Frank. Un dictador obsessionat amb els quadrats. Penseu que això és un àlbum il·lustrat per nens i nenes. És... explica la història de Francisco Franco des del seu naixement a la seva mort i ressaltant doncs, els successos més rellevants de la seva vida. No? L'autor destaca, diu, els nostres avis els van obligar a lluitar, els nostres pares els van obligar a oblidar i a nosaltres ens toca recordar el passat per poder mirar el futur. Aquest llibre va guanyar molts premis, el jurat li van donar... Ara no tindré per aquí. És igual. Ha guanyat molts premis d'àlbum il·lustrat i perquè és aborda el tema un tema molt complicat que a vegades sempre en la memòria històrica tot aquí en aquest país sembla que no. I ho fa d'una manera punyent, a més amb una il·lustració que és, és molt, molt, molt original i està molt ben fet. Veus? Aquí va destacant què va passar durant... No només explica la història fins que va fer el cop, sinó també què va passar després, no? Com la seva dictadura va durar 39 anys, com es va perdre la llibertat, com molts van haver de viatjar, com... Això m'agrada molt, com diu... com els altres països miraven cap a un altre cantó. I res, tot per explicar una miqueta doncs, qui era Francisco Franco i què és el que va fer. És un àlbum molt contundent i que apropa a un públic molt ampli un tema que al final està per resoldre, perquè aquí ningú ha fet neteja de res, seguim tots iguals, i fins i tot alguns nets dels que van estar aquí manant en el seu moment, doncs ara estan també presentant-se a les eleccions. I és un àlbum de Dibu Books. En Chimo Badia també va fer un altre que es diu Boom, que no et diu ben bé qui són, però tu pots entreveure que són dos estats que s'estan enfrontant tota l'estona perquè això, un li agrada el vermell i l'altre li agrada el verd. Llavors, també explica una mica els conflictes a vegades absurds que paguen els ciutadans. I tant. No precisament els que estan manant. Sí, sí. Des d'aquí, això, gran recomanació aquesta de Frank. Molt bé. I per acabar, sí? Acabo amb Col·lecció Local, que ens encanta, a més dona. La Jen Díaz va escriure fa un any. A veure, deixeu-m'ho mirar, perquè jo aquestes coses... Crec que va ser fa un any. Ostres, tu, passa el temps. Primera edició, octubre del 2020, ja fa 4. Va escriure aquesta petita obra que es diu Dona i poder, com i per què feminitzar la política. La Jen Díaz és escriptora sanfeliuenca i també ara des de fa... Ara aquest any ho deixa, ha explicat, justament no es presenta aquestes eleccions, però ha estat al Parlament de Catalunya per Esquerra, independent. I aleshores ella va escriure aquesta obra
en la qual doncs, tracta una mica d'això, des de les primeres sufragistes, que per aconseguir el dret de vot doncs, s'ho van haver de lluitar. Des d'aleshores, doncs, les dones s'han anat incorporant progressivament a la política, fins que van ocupat o ocupen un espai prou representatiu. Però, ella diu, poden o podem decidir realment de quina manera es condiciona la nostra capacitat d'acció? Què vol dir feminitzar la política, que és el que ella diu que s'ha de fer? Doncs això, a Dones i Poder, que és aquest llibre, publicat per Ara Llibres, l'escriptora i diputada fa una crida col·lectiva a les dones perquè ocupin els llocs de poder que tradicionalment se'ls han vetat. I ho fa al voltant de 5 capítols que representen 5 idees, doncs feminització, gènere i poder, lideratge femení, comunicació i política feminista. I al voltant d'això gira aquest llibre breu, que és molt petitonet, i una de les coses, acabo amb unes frases del pròleg seu, diu... No tan sols volem ser-hi, sinó que no volem ser-hi per mirar-nos-ho, no volem ser-hi per constar i prou, i finalment no volem ser-hi a qualsevol preu ni de qualsevol manera. Volem ser-hi per intervenir. Aquesta darrera exigència és la que veritablement ens toca fer a les dones, que ara mateix tenim alguna oportunitat, per petita que sigui, de canviar les lleis injustes, les que han estat escrites i les que es donen per descomptades. I fins aquí aquesta recomanació, que a més això no està molt bé, aquest llibre, relacionat amb política a dona i que a més és col·lecció local, la podeu trobar també aquí a la nostra col·lecció local de la Gent Díaz. Molt interessant la reflexió que fa. Volem ser-hi i volem opinar. Fantàstic. Doncs, Alea Ardanuy, moltíssimes gràcies a tu i a la Biblioteca Montserrat Roig per totes aquestes propostes que ens portes avui, totes les notícies, perquè sempre teniu molta activitat. Sí, sí. I nosaltres encantades de donar-li ressò. Moltes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Igualment, i bones festes. Gràcies, adéu.